Dels 12 milions d'euros d'inversió per l'any que ve, el projecte més destacat per la seva quantia és el de la reforma de l'Avinguda Sant Esteve, amb un total de 3 milions i mig d'euros. Una obra que havia de pagar-se amb els fons Next Generation, però que de moment, malgrat estar acceptada, es troba en llista d'espera. Per això, amb l'esperança que encara puguin arribar els fons europeus, l'Ajuntament ha decidit posar fons propis per anar tirant endavant aquesta obra. Un altre projecte destacat en el capítol d'inversions és el de l'inici de l'Anella Verda amb l'ampliació del Parc del Congost. S'hi destinarà 1.200.000 euros per iniciar els treballs i 600.000 euros més per fer la nova passera que unirà el parc amb la zona d'aparcaments de l'altra banda del riu. Aquest important projecte sí que compta amb ajuts dels Next Generation, igual que el de la reforma del mercat de Sant Carles, que en el capítol d'inversions de l'any que ve també rebrà 1 milió d'euros del pressupost. Continuant amb les inversions més quantioses, destaquen els 750.000 euros que es destinaran a la piscina coberta, que ara mateix ja està en obres, i una mica més de 500.000 d'euros per la construcció d'un pas inferior a les vies de l'estació de la línia R3, que ara s'està desdoblant. D'altres inversions menys visibles, però també importants, són els 400.000 euros per reforçar la ciberseguretat a totes les àrees municipals per evitar atacs informàtics que posin en perill l'Ajuntament i les dades dels contribuents. També hi haurà 300.000 euros per canviar la gespa artificial del camp de futbol del carrer Girona i 180.000 euros per posar ascensors a l'escola Salvador Llobet i al Teatre Auditori.